Sempre que pujo en aquest lloc desitjo trobar-me aquestes bèsties, els mus, i aquí baix hi ha una mica de... com una bassa, i aquestes bèsties sempre busquen aigua, no? I sempre he desitjat trobar-me aquestes bèsties aquí, aquests animalets, però mai passava, no? I avui he tornat a venir per aquí, estic a peu de carretera, i he dit, a veure si els trobo. I després de 10, 15 o 20 vegades, o no sé quantes vegades de passar per aquí, finalment els he trobat, és impressionant. Aquest any és la vegada que més m'he trobat. M'he trobat aquests animals, els mus, i sembla que com els bolets a la tardor, és impressionant. Llavors estic fent aquestes fotos aquí amb la meva Canon 7D M2, amb el Canon 70-300 mm. Tinc els animals com, no ho sé, però com 200 metres potser, aproximadament, i estan sota d'un arbre, amb les fulles de la tardor, amb els colors, saps? Vermells i tal. I diria que són 3 femelles. I res, ara quines fotos surten d'aquí. Ara n'hi ha una que s'ha aixecat, està caminant, i tant de bo es dirigeixi cap a beure aigua. A veure si hi ha sort. Bé, doncs estic aquí a casa, acabo d'editar unes quantes fotografies d'aquesta fantàstica trobada d'aquesta família de mus, una mama i dues filles, vaja. De fet, és que porto 5 dies que m'he trobat 2 mascles i aquestes 3 femelles avui. No és habitual, no és gens fàcil de trobar aquests animals, i bé, he tingut la gran sort de que avui els he trobat en un lloc on jo volia trobar-me'ls i he tingut aquesta fortuna. Així que ara us ensenyo les fotos, espero que us agradin, i res, que per mi és molt especial. Vinga, li fem aquí a l'Enter i a dintre vídeo.